I recorda que Barcelona és la capital d'un estat que no ha existit en permanència. I per això mateix la capitalitat l'hem hagut de construir estrabades, sense continuïtat, inventant motius nous com ara les exposicions universals, en què sovint es feien les coses a correcuita. Saps que el Palau Nacional de Montjuïc no té prou fonaments? Com tantes altres coses, però té la sala oval més bonica del món. I el Samaranc quin paper hi juga en tot el que volem fer? És un tema delicat. Però evidentment des de la presidència del COI ens pot ajudar. Només això?